crec que feia tant de temps que no penjava un vídeo que ja no sé ni com començar-los. Com ja haureu vist pel títol i com us podeu imaginar, avui venim a parlar de teatre amb aquesta veu que us porto de fonia total. D'això no sé si ho veureu, val? No sé si ho veureu. Però avui us vinc a parlar... És immens, eh? Avui us vinc a parlar d'una Ilíada. Suposo que a hores d'ara tothom coneixerà què és la Ilíada, o almenys sabrà que és un clàssic grec escrit per Homer, i si no tenim un problema. És cultura, gent, cultura. Aquesta Ilíada és una adaptació que van fer en el seu moment la Lisa Peterson i el Dennis O'Hare i que ha estat portada al teatre, concretament a la Biblioteca de Catalunya, per Juan Carlos Martel Bayot. Partint d'una producció de la Gran Perla 29, ens trobem una història que aparentment tothom coneix o almenys n'ha sentit a parlar, que és aquesta història de la Ilíada, aquesta narració de la guerra de Troia i de la dualitat que trobem entre Hèctor i Aquil·les. Jo m'esperava trobar un clàssic que òbviament té els seus punts de diferents, bàsicament perquè de mil i un personatges que surten a la Ilíada només la protagonitza un, Eduard Farelo. Perquè estigui una miqueta dins el món del teatre sabrà que fa unes quantes temporades Lluís Omar va fer el mateix amb el gran també clàssic català d'Àngel Guimerà, Terra Baixa, on encarava un únic actor, Lluís Omar. Al Teatre Borràs, aquest gran premi que representa un clàssic d'aquestes dimensions. Doncs en aquest cas trobem un altre clàssic amb una gran direcció que valdrà la pena, és poc. Però aquesta obra de teatre no és només espectacular pel text, pel seu clàssic i per la seva adaptació, i òbviament per l'actuació que fa Eduard Farelo a partir d'aquest text. No és només espectacular pel tema de que només un actor faci tots els papers d'una Ilíada, i no és només espectacular per la direcció, la gran direcció que fa Juan Carlos Martel Bayot amb una escenografia impressionant que es basa només de dues plaques negres, una baix, una dalt i una il·luminació impressionant, sinó també és molt espectacular i crec que és molt important mencionar la música. La música en directe de Juan Pablo Valcázar val moltíssim la pena. Crec que et proporciona aquella tensió constant que la història conté en ella mateixa i està molt ben trobada dins la representació i dins la direcció, i et fa viure molt més la història i molt més des de dins. Com podeu veure, estic molt emocionada i em vaig emocionar molt amb aquesta història, vaig aplaudir com mai, i crec que és una de les grans apostes que ha fet la Perla 29 aquesta temporada a la Biblioteca de Catalunya. És que val moltíssim la pena. Així que podríem dir que Juan Carlos Martel Bayot ens ha fet una relectura d'aquest clàssic d'Homer, una adaptació portada als nostres temps, als nostres dies, sobre aquest desig que té l'home de la violència, de la destrucció, del caos. Li queda poc perquè el 4 de novembre s'acaba. La teniu a la Biblioteca de Catalunya fins aquest dia, així que res més. Us deixo amb la Super Ilíada que vaig anar a veure l'altre dia i em va flipar, així que ja ho sabeu. Per aquest ceptre, aquest poderós roure que no tornarà a florir, juro que no tornaré a lluitar mai més, encara que morin tots els grecs, encara que n'hi quedin tots els homes, encara que tu, Agamèmnon, t'agenollis davant meu penedit, plorant, desitjant no haver-me parlat d'aquesta manera. Ja et pots empassar l'orgull i les paraules que no tornaré a lluitar per tu. Hèctor de Troia us massacrarà i tu encara goses humiliar-me? Humiliar-me? A mi?